Una dona de 73 anys ha mort en el municipi de Caniles, a Granada, presumptament assassinada a mans de la seva parella de 77 anys. Els fets han tingut lloc a nit, a la darrera hora del vespre, en el domicili conjugal. Abans de ser detingut, l'home s'ha dirigit fins a un centre hospitalari i ha confessat que havia comès un assassinat. El matrimoni no tenia fills i no consten denúncies prèvies per maltractament entre la parella. Aquest crim suposa el cinquè assassinat per violència masclista enguany a Espanya. És la víctima 1038 des que es varen començar a registrar estadístiques l'any 2003.